A crits de Sí se puede, la versió hispana del Yes We Can, centenars de mexicans que resideixen als Estats Units es manifestaven al llarg de les darreres setmanes en contra de la llei d'Arizona. I sembla que, complint amb el lema, han pogut. La llei entrarà avui en vigor, però amb els articles més polèmics bloquejats. Així ho ha decidit una jutgessa federal. Ara la policia ja no pot detenir qualsevol persona sospitosa de trobar-se en situació irregular i deixa de ser delicte no portar papers. Mentre la llei d'Arizona es manté en suspens a l'espera d'al·legacions, aquí a l'estat espanyol, des de Sos Racisme, la seva portaveu, Alba Cuevas, alerta que les nostres lleis no s'allunyen gaire de la plantejada en un principi a Arizona. Intentant transmetre a la gent que la situació que tenim a l'estat espanyol o a Europa, per ressonància, perquè les polítiques en immigració es decideixen a nivell de Unió Europea, és que la situació que tant ens escandalitza d'Arizona, aquí estem en una situació molt semblant, molt més semblant i potser pitjor i més negativa del que s'està plantejant a Arizona ara, que ens sobta tant. No ho veu així Francisca Méndez, la cònsula en funcions de Mèxic a Barcelona. Una actitud muy abierta hacia los migrantes, ¿no? O sea, yo creo que aquí el fenómeno tiene otra connotación mucho más de apertura y de integración, ¿no? De fet, la integració és un repte comú dels Estats Units i l'Estat espanyol.